Bé, encara que el paisatge no hagi sigut el secret guanyador del Penedès, no és perquè no sigui un gran secret, tots ho sabem. És segurament perquè aquesta terra en té molts de secrets i competir-hi és gairebé impossible. En qualsevol cas, disfruteu del paisatge i de tots els secrets que amaga aquesta comarca.